Penses que una bibliotecària només pot estar a una biblioteca pública o universitària? No, no és així. Hi ha molts més llocs on exercir la nostra professió. Per conèixer el dia a dia d'aquestes professions, hem parlat amb les persones que hi treballen. Tasques totes. Si hi ha una cosa que ens caracteritza a les biblioteques de zones rurals i zones petites és que som equips molt reduïts, de 1, 2, 3 persones, i som multitasques. En el meu cas, com a directora, tinc tasques pròpiament de gestió, com és l'elaboració de memòries, gestió del fons, de pressupostos, la compra de llibres. També tasques com a bibliotecària, que seria la part de catalogació, donar de baixa al fons, que seria l'esporgada. També com a community manager, elaboració de cartells, difusió a les xarxes socials, actualitzar la pàgina web i, finalment, tasques més de dinamització, que seria la de coordinar clubs de lectura i fer formació a instituts o persones grans en tallers que elaborem aquí a la biblioteca. Com a responsable de l'àrea infantil d'una biblioteca pública, les meves tasques sobretot giren al voltant de dinamitzar la col·lecció d'aquí a la biblioteca i de garantir la seva qualitat. Treballo bàsicament amb llibres, documents i amb les persones. Treballo amb els infants i de retruc amb les seves famílies. A mi m'interessa molt tot el que és tot l'itinerari lector i llavors totes les activitats o tot el que faig, el que és intentar acompanyar l'infant des dels 0 anys fins a joves que després ja se'n van cap a la secció d'adults. Dissenyem els clubs de lectura, laboratoris, formacions per pares, formacions per les escoles, perquè pugui ser més fàcil aquest casar a cada infant amb el seu llibre. Jo treballo aquí com a bibliotecària a la UPC, a la unitat de recerca. Les meves tasques sobretot són el suport a la docència i a la recerca. Jo treballo en un taulell d'informació on resolc dubtes als estudiants sobre cerca d'informació que necessiten pels seus estudis, per les assignatures o pel seu TFG. Una altra tasca gran o important que fem, dipositar tota la producció científica d'aquí de la UPC al repositori institucional, que és l'UPC Commons, amb l'objectiu de fomentar l'accés obert. També comptem un fons patrimonial històric d'agricultura, que també l'anem digitalitzant i la intenció de preservar-ho. Com a gestor del coneixement de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, l'IBEC, la meva tasca, el meu dia a dia, és donar suport al conjunt d'investigadors del propi institut. La gestió de tot el que en surt de les seves recerques en forma de documentació, ja siguin els articles de recerca, el conjunt de dades que generen per cada investigació, etc. Això ho hem de tenir organitzat i controlat per tal de poder justificar la pròpia activitat de l'institut, per explotar-la i difondre-la, i l'Institut cada cop més està implicat en el moviment de la ciència oberta, en el que es pretén que tota la ciència produïda, finançada sobretot amb diners públics, estigui a l'abast de qualsevol, des de la comunitat científica a la societat en general. El meu dia a dia és divers. Puc estar fent una consulta sobre l'arxiu històric que comporta revisar un munt d'inventaris i remenar expedients, així com també fer una cerca bibliogràfica per a algú o establir una política de gestió documental per un àmbit transversal com recursos humans, per exemple. Per tant, el dia a dia com a professional de l'àmbit de la gestió documental, l'arxiu, documentació, biblioteconomia, és un àmbit molt transversal i realment molt divers. Aquí no t'avorreixes mai. Jo faig curació de continguts, que la meva tasca del dia a dia és buscar informació, notícies, informes, reportatges o articles sobre una temàtica en concreta. Treballo per a empreses mitjanes i petites i busco informació del seu sector perquè ells puguin fer-ne després notícies per les seves xarxes socials o les seves newsletters, que moltes vegades també els hi faig jo, o tinguin informació per poder fer estudis de mercat i veure les tendències del seu sector per on van. El que fem al Departament de Documentació de TV3 o de qualsevol televisió bàsicament seria visionar les imatges que s'emeten i les imatges que graven els periodistes però no s'emeten i descriure-les, explicar amb text que estem veient i assignar-li unes paraules claus que ens permetran buscar aquestes imatges perquè per si soles les imatges no les trobaríem.
I a part ajudem els periodistes, quan han de fer una notícia o un programa, a buscar totes aquelles imatges que necessiten. Tria la nostra professió i fes-la créixer. Som essencials.